I ara parlem d'Iris Lezcano, l'actriu aldallera, coneguda per interpretar l'Anna a l'Alqueria Blanca, protagonitza el nou spot de la Diputació de València per promocionar la seva renovada marca turística. Sentir-la en la història dels seus castells o els claustres dels monestirs. Al vídeo, Lezcano recomana localitzacions idíl·liques i úniques, punts forts del patrimoni cultural, arquitectònic i paisatgístic valencià. La jove actriu valenciana no para de treballar en nous projectes. La va veure l'any passat al nou spot de Monopoly? ¿Pero qué le puede faltar a usted con toda esta fortuna? Ya, que es algo que no se puede comprar, ¿no? També ha interpretat Johanna van der Geest a Carlos, rei emperador, l'última aposta de ficció televisiva de Televisió Espanyola. A més, protagonitza la llista musical de la revista 3.10 per al mes de gener, la qual ha elaborat ella mateixa i on desvela les seues preferències musicals.